Les acrobàcies d'aquest vídeo han sigut realitzades per professionals. Per tant, per la vostra seguretat i la protecció dels que estan al vostre voltant, no intenteu fer res del que veureu. Soc Marc, Albert i Pau i anem a fer un vídeo sobre la primera llei de Newton. Consistirà en agarrar aquest carret i fer-lo xocar contra una vorera en algú a dalt perquè surti a disparar. Fent això, volem demostrar la primera llei de Newton, que diu que tots els cossos, per tenir massa, tenen una inèrcia. És a dir, tenen tendència a continuar el seu moviment. Va! Ara comença Pau! Confirmat amb èxit la primera llei de Newton i també hem confirmat que a vegades la ciència és perillosa. Perillosament divertida!